Sí, aviam, és una realitat a la nostra ciutat des de fa molts anys que hi ha associacions cannàbiques, és un fet que hi és, la llei les empara i el que nosaltres considerem és que ara mateix no hi ha una regulació, una ordenació de com s'han de distribuir aquestes associacions. El fet que se'n vulgui obrir una al carrer Maragall, al barri de Coll i Pujol, doncs ha tornat a posar el tema sobre la taula, una problemàtica que hi ha i que nosaltres doncs, pensem que dotant-nos d'aquesta eina, que és una ordenança d'implantació i regulació de funcionament d'aquests centres, doncs el que pot fer és que la ciutat funcioni millor. Al final hi ha un dret que és el dels usuaris d'aquestes entitats o associats, i un altre dret que és el dels veïns, que doncs, n'hi ha que els agrada més i n'hi ha que els agrada menys, que hi siguin. La millor eina perquè tothom estigui content és aquesta ordenança. Una ordenança que sabem que és difícil perquè altres municipis n'han fet. En alguns casos el Tribunal Suprem els hi ha derogat perquè s'ha de preservar el dret a les entitats a poder realitzar la seva activitat, però en altres casos no. Per tant, mirem a quines condicions podem posar doncs, perquè es quedi tot ben endreçat. I a més, nosaltres el que proposem és crear una comissió formada pels veïns, els grups municipals, però també les pròpies entitats cannàbiques, perquè sigui un document de consens que tothom es faci seu i que per tant tothom estigui disposat després a acceptar-lo i assumir-lo. Hi ha un buit legal sobre el consum del cannabis a l'estat espanyol. Hi ha altres estats europeus doncs, que han avançat cap a la regularització o la legalització del consum. Parlo, per exemple, dels Països Baixos, o ara a Alemanya també s'està posant sobre la taula aquest debat. Hi ha altres països del món doncs, que està regularitzat. Aquí a l'estat espanyol hi ha un buit legal. Les entitats cannàbiques s'agafen a la llei del tabac, que plantejava la possibilitat de crear clubs de fumadors, i per tant, doncs, sota aquesta empara legal sí que són viables, sí que són legals. El que no poden és cultivar o no poden vendre, perquè això sí que ja seria tràfic de drogues, però poden existir, poden haver centres on amics queden i fan aquesta activitat, i per tant això ens limita molt als ajuntaments a l'hora de poder regular, perquè hi ha un dret de poder existir una activitat però que no acaba de ser del tot legal, i per tant és molt complicat. I per això el Tribunal Suprem, amb moltes ordenances d'alguns municipis que intentaven prohibir aquest tipus de clubs als seus municipis, doncs, ha derogat aquelles ordenances perquè s'estava vulnerant els drets d'algunes persones. Per tant, jo crec que s'hauria d'obrir un debat a nivell estatal o català de què s'ha de fer amb aquest tema. Però això és un altre... Això no ens implica aquí. A nivell de Badalona, doncs, amb aquelles eines que ara tenim, i és aquesta ordenança ben feta, jurídicament consistent, doncs poder endreçar aquest mapa i que potser en un carrer no hi hagi 2 centres, per exemple, com passa a Montigalà, que això també a vegades ha creat molt malestar amb els veïns. I al final doncs és això, en aquesta ciutat hi ha molta gent que li agrada fer coses diverses, i per tant el que hem d'assegurar és que els veïns de tot arreu visquin tranquils, feliços, amb que hi hagi actitud cívica, que no se sentin pudors, que no hi hagi sorolls, i els usuaris o els associats d'aquestes entitats doncs, poder realitzar la seva activitat. Sí, els veïns ens van expressar que no els agradava que hi hagués aquest local al seu barri. Jo els puc entendre. Nosaltres els vam intentar explicar que aquella notícia, aquelles declaracions que va fer el regidor Gràcia dient que prohibiré que s'obri aquest centre, doncs que no eren correctes, perquè no es pot prohibir, hi ha molta jurisprudència en aquest sentit. Llavors el que els vam intentar explicar és de girem la truita, és a dir, això hi serà. Podem buscar elements de salut o d'urbanístics per dificultar la seva obertura, o el govern ho pot fer, però acabaran obrint. Per tant, els vam proposar que parlin amb ells, per exemple, i pacteu unes normes doncs a la que se senti una mica d'olor, canvieu els filtres, no sé, si s'ha constructiu, les coses acostumen a anar molt millor. I els va agradar la idea, els vam parlar també de la moció, i sí, el que van lamentar és que porten 2 mesos intentant parlar amb el govern municipal i no han rebut cap resposta. I nosaltres pensem que és un tema prou important, perquè hi ha uns veïns que els incomoda o estan preocupats perquè s'obre una determinada activitat al seu barri, doncs com a mínim el govern s'assegui, parli amb ells i mirin quines solucions es poden posar sobre la taula, i a nosaltres sempre ens hi trobaran en positiu, amb ganes de proposar coses i fent que la ciutat funcioni millor.